We waited all through the year for the day to appear when we could be together in harmony. El Port Ginesta va ser un any més l'escenari màgic de l'arribada a Castelldefels dels Reis Mags d'Orient. Els tres reis van arribar per mar a bord del veler Alfar i van ser rebuts per l'alcalde de Castelldefels, Manuel Reyes, la primera tinenta d'alcalde i regidora de festes, Ana Maria Pérez, i de més regidors i regidores del consistori. Però sobretot per miler de nens i nenes que, acompanyats per les seves famílies, van voler lliurar la seva carta als reis quan abans millor. Something about Christmas time, something about Christmas time that makes you wish it was Christmas every day. Els reis, secundats pels seus seguicis, els van atendre gustosament per després traslladar-se en cotxe antic fins al castell de Castelldefels, on van descansar del llarg viatge i van ultimar els detalls de la cavalcada i de l'operatiu de lliurament de regals que es desenvoluparia la nit del 5 al 6 de gener. No difference if you're black or white. A la tarda, la cavalcada de Reis va sortir del castell i després d'un recorregut pels carrers del centre de la ciutat va finalitzar a la plaça de l'Església, on van ser rebuts de nou per Reyes i Pérez i van adorar el pessebre vivent a la porta de l'Església Santa Maria. The world would be a better place. La comitiva, guiada per la carrossa de l'Estel d'Orient, va estar formada per les tres carrosses de Melchor, Gaspar i Baltasar, la carbonera portada pels diables de Castelldefels i les diferents carrosses de les entitats del municipi que, juntament amb 200 voluntaris per ajudar al desenvolupament de la cavalcada, van voler acompanyar a ses majestats. That makes you wish it was Christmas every day. See the joy in the children's eyes, the way that the old folks smile, says that Christmas will never go away. It's the time of year everyone's together. Celebrate here on Christmas Day. When the ones you love are there, you can feel the magic in the air. You know it's everywhere. Something about Christmas time. Something about Christmas time. Something about Christmas time. Something about Christmas time makes you wish it was Christmas every day. See the joy in the children's eyes, the way that the old folks smile, says that Christmas will never go away. Ja al balcó de l'Ajuntament, l'alcalde els va lliurar les claus de la ciutat i van escoltar la lectura de la carta de desitjos comuns que va guanyar el concurs que es va dur a terme entre els escolars de tercer i quart de primària. Enguany, els guanyadors van ser de l'Escola Gaudí. Acabada aquesta recepció oficial, els reis van recollir les darreres cartes a la plaça per després efectuar l'operatiu nocturn de repartiment de regals a totes les llars de la ciutat.